Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Què passa, gent del món? Menut vídeo més interessant vos duem avui. Tots sabem que en l'any 1238 Jaume I conquistà València, que passà de ser musulmana a cristiana. Fins ahí tot bé, però són dos societats molt diferents. Com canvia la societat del regne de València islàmic al regne de València cristià? Quina repercussió tingueren els repobladors? Com evoluciona la societat després de la conquista? Els treballs més complets sobre el repartiment i la repoblació del regne de València són els d'Ampar Cabanes, paleògrafa, i Ramon Ferrer Navarro, historiador, que paradòxicament també és l'actual president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la AVL. Quedeu-vos fins al final del vídeo per a saber per què és interessant, i són en els que s'hem basat per a fer este vídeo. M'emprengam per conèixer com era la societat de la Valencilla musulmana. La societat de l'Andalús era molt classista, o siga que estava dividida en classes socials molt diferenciades i molt marcades. En lo més alt estaven els àrabs purs, reis i nobles, que afirmaven descendir de les primeres tribus musulmanes d'Aràbia, les grans famílies. Clar que això no sempre era cert. Moltes vegades se ho inventaven o ho exageraven per estatus social. Inclús els propis califes de Còrdova apenes tenien sang àrab, com Hisham II, que era fill d'una basca cristiana de l'harem de son pare. L'idioma matern d'esta classe social solia ser l'àrab, encara que moltes voltes incloïen romanismes, paraules en romans, o directament només el gastaven per a l'administració i la religió. Després estava la classe mitja alta, composta per descendents d'àrabs o berbers mesclats en iberoromans natius de la península ibèrica. Estos eren, en la seva majoria, funcionaris, poetes i militars. Sobre l'idioma se podria dir lo mateix, encara que segurament estarien més romanitzats, com Ibn Sina, filòleg nascut en Múrcia però que visqué tota sa vida en la taifa de Dénia, i que en l'any 1060 se disculpà en el pròleg de la seva obra Kitab al-Muhassas per les paraules en romans que havia escrit. Per baix estarien els muladins, la classe mitja baixa, cristians convertits a l'islam, que formarien la major part de la població i que treballarien de comerciants, artesans o llauraors. Tenien un estatus social més baix pel seu origen, per no tindre ascendència àrab, lo que també els feia poc coneixedors de l'idioma àrab i, per tant, no seguien bé les indicacions del Corà, per lo que tampoc eren bons musulmans. El seu idioma matern era el romans, encara que la majoria serien bilingües. Un dels muladins més famosos seria Muhammad ibn Mardanís, el rei Job, un mercenari que acaba convertint-se en rei de València. També entrarien en esta classe social els judeus, que no se mesclaven en altres gens. Treballaven d'artesans o escribes i parlarien grec antic o àrab i hebreu en les celebracions religioses. La classe baixa estava formada pels mossàrabs, cristians que seguien vivint en terres musulmanes, que en València serien un grup molt reduït, aproximadament el 12% de la població. Esta gent no vivia en l'interior de les ciutats, estava prohibit per qüestions de defensa i estatus social, ja que els cristians eren l'enemic, sinó que vivien a extramurs, en barris o pobles perifèrics. I en el Capí Casal n'hi ha un molt bon exemple, Sant Vicent de la Roqueta, el major temple cristià de la València musulmana, que estigué permanentment habitat. L'idioma dels mossàrabs era el romans, valencià en este cas, encara que segurament entenien l'àrab. Quasi sempre treballaven de jornalers o eren llauraors pobres. En esta classe social també entrarien els musulmans pobres. L'última classe social serien els esclaus, que abundaven en el món islàmic mitjeval. Alguns provenien de l'Àfrica Negra o d'Àsia Central, però en la península ibèrica la majoria eren cristians capturats en batalla o comprats d'Europa de l'Est. D'ahí ve la paraula esclau, de eslau, i paradòxicament eren molt cotitzats i aplegaren a estar en llocs privilegiats, ajudants de càmera, que eren els que vestien els reis, escribes reals o administradors de sèquies, com és el cas dels dos primers reis de la taifa de València, Mubarak i Muzaffar, que en origen eren esclaus. Així era la societat de la Valencilla islàmica, i com aneu a veure, molt diferent a la de l'Aragó cristià. En l'Europa cristiana imperava el feudalisme. En lo més alt estava el rei, que segons els mètodes de govern aragonesos era un noble més i que devia de servir als seus vassalls. En segon lloc, l'Iglésia, de la qual quasi tots els alts càrrecs eren fills de nobles, i els senyors feudals, que posseïen grans extensions de terreny. La majoria de nobles afirmaven descendir de grans llinatges de conquistadors, com Juli Cèsar o Carlomagne, però al igual que en el món musulmà, quasi sempre era mentira, com molts nobles catalans que afirmaven estar emparentats en llinatges d'Alemanya o França per a que no se'ls juntara en els musulmans del sud. Després estarien els vassalls, que eren iberoromans, burgesos
burgesos si vivien en les ciutats i campesins si vivien en el camp. Totes aquestes gents parlaven el romanç de cada zona i el llatí només se gastava per a l'administració i la religió. En un escalafó inferior estarien els mudèixars, musulmans que s'havien quedat a viure en terres cristianes després de la seva conquista. Se'ls permetia quedar-se per a no despoblar el territori i mantindre l'economia, òbviament fora de les ciutats de les que eren expulsats per a repoblar-les en cristians. La majoria eren llauradors pobres i artesans. Parlarien romans encara que coneixerien l'àrab i formarien una part important de la població aragonesa, molt més que la catalana. També entrarien en esta classe social els judeus, que viurien en una situació similar a la del món musulmà. I finalment estarien els esclaus, que en l'Europa cristiana existien però eren molt escassos. Com podem veure, la societat cristiana no era tan classista com la musulmana, ni se prenia tan a pit el tema de l'idioma, ja que l'elit governant no era estrangera, sinó autòctona de cada regió, al igual que la religió. L'islam era una religió nova, el cristianisme ja estava. Llavors, com se passa d'una societat a l'altra? Com i per què se feu el repoblament del Regne de València? I lo que molts estàveu esperant, n'hi hagué una superrepoblació catalana? La conquista jaumina se feu majoritàriament per pactes i rendicions de ciutats. El millor exemple fon la pròpia ciutat de València, que se rendí sense opondre resistència. No s'expulsà la població nativa. Seguint el mètode aragonès, els musulmans podien quedar-se i així se mantindria l'economia. Queda reflexat també en la petició que li feu Sayani bin Mardanís, l'últim rei musulmà de València, a Jaume I, de no expulsar a la força els musulmans que decidiren quedar-se. Encara que sí se'ls expulsà de les ciutats, però podien quedar-se a viure en barris extramurs i pobles. Exactament a l'estil aragonès, per a la defensa i llealtat de les ciutats. El pacte de rendició també assegurava que els musulmans que volgueren anar-se'n podien fer-ho lliurement. Aixina, la majoria d'àrabs purs i funcionaris abandonaren el Regne de València, quedant-se la majoria de muladins, que passaven a ser mudèixars, i tots els mossàrabs, que ja eren cristians. La conquista fon més ràpida, barata i pacífica gràcies a estos pactes. Però ara n'hi havia un problema. La majoria de la població del Regne de València, que era d'unes 200.000 persones, era musulmana. Com assegurar la permanència del cristianisme? Altra volta seguint el mètode aragonès, repoblació de les principals ciutats. Però això també supongué un altre problema. La repoblació dels nucleus urbans se feu en els cristians que havien habitat els extramurs en l'època musulmana, antics mossàrabs, i majoritàriament en gens vingudes d'altres terres cristianes, principalment Aragó i Catalunya, seguides per Navarra, Castella i altres llocs d'Europa, com bé queda reflexat en els treballs d'Ampar Cabanes i Ramon Ferrer Navarro. Però fon una repoblació molt difícil, ja que Jaume I construí una societat completament nova i distinta a les que ja n'hi haven. No anava a ser igual que la de la taifa de València, però tampoc com la d'Aragó. El rei s'apoderà dels majors nucleus de població, que també eren els centres econòmics i militars, deixant-li a la noblea i l'Iglésia molt poc de poder, al contrari que en Aragó o Catalunya, per exemple, lo que feu que molts nobles aragonesos i catalans ni se molestaren en traslladar a les seues gents del nord al sud, perquè era massa car i no compensava. Això feu que la majoria de repobladors tingueren que vindre de les pròpies terres del rei, lo que augmentà encara més la seva influència. Esta repoblació tan eficaç, que assegurava el domini cristià sobre el Regne de València, tingué un doble efecte, conversions massives. En apenes unes dècades, els musulmans passaren de ser majoria a ser entre un 20 i un 30% de la població. Se sap inclús de poblacions senceres que se convertiren en un sol dia. Això tenia moltes avantatges, com mantindre les propietats i l'estatus social, incloent-se estos cristians nous dins de la mateixa classe social que els propis repobladors. En el cas de la ciutat de València i extrapolant-se a altres poblacions, molts musulmans als que els fon expropiar la casa permaneixeren en ella, com a criats dels nous senyors, òbviament convertits al cristianisme. Així s'assegurava la fidelitat dels nous vassalls i l'estabilitat econòmica. La majoria dels valencians vivien de realenc, o sigui, que eren vassalls directes del rei, lo que feia que estigueren tots en el mateix estatus social, i per tant devien de tindre els mateixos drets i privilegis. Se constituïa una societat molt igualitària, tots reberen la mateixa quantitat de terres i tenien les mateixes obligacions, defendre-les i treballar-les. O sigui que la nova societat valenciana estava basada en l'aragonesa, però en un pes molt major dels vassalls, burgesos i campesins i del propi rei, a part d'una gran quantitat de mudèixars major que la que n'hi havia en Catalunya o Aragó. A què dugueren estos canvis? Pues l'economia apenas se viu afectar, i al contrari que en Aragó o Catalunya, el Regne de València no perdia apenes en la conquista, lo que donaria lloc a que en apenes 100 anys vinguera el Segle d'Or. Els antics muladins, que ara eren cristians nous, estaven al mateix nivell social que els nous repobladors i acabaren mesclant-se. I en ser majoria els cristians nous, s'impongué la seva llengua, el romanç valencià, i les seues tradicions. Per això avui en dia el valencià conté tantes paraules àrabs i s'han mantès tantes costums d'origen àrab, com els sistemes de cultiu, la vestimenta, la gastronomia, inclús sistemes de justícia oficials com el Tribunal de les Aigües, que són d'origen musulmà. Esta homogeneïtat social
també supongué un sentiment d'unitat molt juntal que se tenia en llocs en fortes diferències socials, com a l'Àndalus, Aragó o Catalunya, lo que provocà un fort sentiment patriòtic i la concepció nacional de València i de la seva llengua pròpia, la llengua valenciana, com queda reflexat en les obres del Sigle d'Or o els propis furs del Regne de València. Lo que no s'ha dut fins a la societat d'avui en dia. Per a acabar anem a parlar de la suposta repoblació catalana. Això que se diu de que Jaume I expulsà a tots els musulmans natius per a repoblar València en catalans. Esta hipòtesi afirma que després de l'expulsió quasi total dels musulmans, la societat valenciana se dividia en dos meitats molt diferenciades, tant pel seu origen com per com estava constituïda la seva societat. El Regne de València, quan la conquista jaumina, apenes comptava en un 12% de cristians. Expulsar el 88% de la població haguera supost una faena titànica, l'afonament de l'economia i l'impossibilitat de defendre les noves terres. L'interior hauria sigut repoblat per nobles aragonesos, que viurien del latifundisme, grans propietats de terreny, i la costa per burgesos catalans, que tindrien xicotetes propietats. Esta dualitat hauria durat fins avui en dia, dividint profundament a la societat valenciana, i hauria impedit que se gestara una unitat com a poble, una identitat nacional o una identitat lingüística i cultural pròpia, quedant únicament una identitat catalana en la costa i una aragonesa o castellana en l'interior. Esta hipòtesi s'ha sigut defesa per autors com Joan Fuster, i sobra dir que no té cap base històrica ni social. I no ho diem nosaltres, sinó els treballs i investigacions que s'han fet, inclús pel propi actual president de l'ABL, Ramon Ferrer Navarro, lo que fa preguntar-se per què se continua insistint des d'entitats culturals, personalitats o inclús el propi sistema educatiu valencià o la pròpia ABL que la llengua valenciana vindria d'una repoblació catalana inexistent en el registre històric i que el territori valencià hauria d'estar lligat a Catalunya per la seva condició social, altra volta inexistent en el registre històric. I això ha sigut tot per avui. Vos ha agradat el vídeo? Coneixeu tots els detalls sobre les societats mitjevals i com evolucionaren fins a la societat valenciana actual? Què opineu del repoblament? I sobre la llengua valenciana? Deixeu-ho tot ací baix en els comentaris junt al hashtag València. Subscriviu-vos, activeu la campaneta de les notificacions i, lo més important, compartiu el vídeo en tot el món. Ah, sí, i una maneta amunt també ajuda, per a veure si vos ha agradat el vídeo. Agrair-li, a més, a tot el món que recentment s'ha fet membre del canal. Ací baix teniu els nostres altres canals, la secció de membres, de Patreon, contacte i tot. Nos vem en pròxims vídeos sobre la història del Regne de València, però sobretot... No te baixes del món!